Molt bona tarda, avui som divendres, dia 25 de gener de 2019 i com cada divendres toca secció Youtubers catalans. De què va aquesta secció? Doncs aquesta secció va de recomanar-vos canals on persones que utilitzen el català per comunicar-se generen contingut audiovisual a la xarxa. Complicada, aquesta descripció que m'he muntat en un moment en el meu cervell. I avui doncs, em toca parlar d'un nou canal de YouTube. Sí, de moment em sembla que només estic fent canals de YouTube. A veure, aquesta secció normalment la faig d'una manera estructurada i començo sempre explicant-vos d'on és o d'on són les persones que surten en aquest canal. I en aquest cas m'ha estat tan difícil trobar informació sobre les persones, primera pista, que fan el contingut d'aquest canal, que realment no tinc res. A cap dels seus vídeos he estat capaç de descobrir d'on són. A cap de les seves xarxes he pogut veure res d'informació d'ells respecte a d'on són. Així que passem a la següent secció. Són gent misteriosa. Què fan? Doncs mireu, he estat veient, tenen Instagram, tenen Twitter i escriuen a un blog que em sembla que està relacionat amb el diari digital elmon.cat, que es diu elcinèfil.cat. Segona pistota, això ja és una pista majúscula. I què diuen que fan? Doncs mira, diuen que són visionadors de superproduccions cinematogràfiques a nivell d'usuari. Som 3 amics que discutim sobre cinema, sovint amb més passió que criteri, fins que un dia vam decidir posar-nos davant d'una càmera i penjar-ho a YouTube. Hem viatjat pels meravellosos paratges de Rohan, pel mar del Carib, i ens hem atrevit a dormir a la perillosa Gotham. Ara, volem compartir el viatge amb tots vosaltres. Què? Ja ho sabeu, oi? No ho sabeu de veritat? No coneixeu aquest canal? No sabeu el que us esteu perdent. I qui són? Doncs mireu, diuen que són l'Oriol, l'Adrià i en Jordi. Tenim els seus noms, de moment. Els hi agrada el cinema. Els dimecres o a vegades els divendres hi van. També pot ser que hi vagin el dijous, mai se sap. Al cap de setmana intentem no anar-hi, que acostumen a pujar els preus. Sigui el dia que sigui, ens agrada comentar el que ens esperem abans d'entrar i quan sortim el que hem vist. I bàsicament això. Així que què? Encara no? De veritat? Doncs va, escoltem aquesta sintonia de la intro del seu canal. A veure si això us obre la ment. Ens agraden molt les pel·lis i som molt amics. Què? Encara no? Va, home, va. Però si ja us ho he dit tot. Doncs són ni més ni menys que els Criticutres. Són 3 amics que realment és això, ja ho he explicat, que gaudeixen del cinema i que cada cert temps, perquè no m'he fixat en la periodicitat en la que ho fan, ens fan un vídeo molt treballat, encara que sembli que no, on ens expliquen, doncs, primer, què esperen de la pel·lícula i després, finalment, què els hi ha semblat i la puntuen. Quina és la gràcia d'aquests vídeos? Doncs que realment són molt propers, ho fan molt divertit, són 3 persones dins d'un cotxe, l'Oriol, l'Adrià i, deixeu-me que no me n'oblidi d'en Jordi. Ells pugen dins del cotxe i des de dins del cotxe, mentre van cap al cinema, comencen a explicar-nos què esperen de la pel·lícula que van a veure. I quan acaben, amb algun efecte per aquí, algun efecte per allà, sempre relacionat amb la pel·lícula, doncs ens expliquen què els hi ha semblat i la puntuen. Com ja us he dit, els podeu seguir de diferents maneres. Evidentment, tenim la primera, que és a YouTube, on pengen els seus vídeos. Després tenim l'Instagram i després tenim el Twitter. I a part d'això, també he vist que publiquen a elcinèfil.cat. Així que res, espero que hagueu gaudit d'aquesta recomanació d'avui i sobretot que a partir d'ara, si no els coneixíeu, us subscriviu al seu canal i no pareu de gaudir d'aquests vídeos i aquestes crítiques, anàlisis, reviews tan interessants que ens porten setmana rere setmana. Així que res, a veure, seràs tu potser el proper youtuber català que recomanaré la setmana que ve? Who knows?